De tot, volíem agrair-vos la presència tant de professorat, d'estudiants, de llibres, del PAS i d'altres col·lectius i organitzacions que esteu aquí i del comitè d'empresa de l'UAB i membres de la JPDI també. Agrair-vos que esteu aquí i una miqueta plantejar-vos la situació en la qual ens trobem en aquests moments. És una situació en la qual nosaltres hem tingut accés a tota la documentació d'un sumari d'un procés judicial per la via penal obert on la Universitat Autònoma de Barcelona i l'equip de rectorat com a tal es presenten com a acusació particular vers diferents col·lectius i persones i organitzacions que bàsicament estan en aquesta universitat. Una miqueta feu-vos una breu síntesi de quatre elements i després donaré pas a les diferents persones que m'acompanyen que aniran concretant diferents aspectes i diferents elements vinculats en aquesta persecució i en aquesta obertura d'aquest procés penal. El nostre company, l'Armengol Gassiot, és una de les persones imputades en aquest sumari. És professor d'aquesta casa, és membre de CGT UAB, alhora que és representant del comitè d'empresa i el secretari general de la CGT Catalunya. No només està ell en aquest procés, sinó que hi ha altres col·lectius i altres persones i curiosament l'Armengol Gassiot no se li imputa cap delicte concret. Per tant, això es vol dir que la seva presència en aquest sumari es fa en termes que ara anirem descrivint, però més aviat en termes de persecució sindical i política i que atenta contra la llibertat sindical de l'Armengol. Bàsicament, els arguments que es van recollint en aquest sumari és formar part de tot aquell seguit de col·lectius que mantenen una posició crítica vers les polítiques que està fent aquest equip de rectorat. No ens sorprèn aquesta persecució en altres contextos de tots els moviments socials, organitzacions i persones que es mostren crítica vers l'establishment estan ara mateix en el punt de mira. Aquesta criminalització continuada d'aquestes persones i obrint aquests processos judicials com a forma d'aturar i de reprimir l'oposició. En aquest sumari abarca des del maig del 2012 fins al maig del 2013. En aquest període hi ha diferents fets, diferents mobilitzacions que es porten a terme. L'Autònoma, la Universitat Autònoma de Barcelona i l'equip rectoral, presidit pel rector Ferran Sancho, es presenta com a acusació particular en relació a la mobilització dels estudiants durant l'any 2013, que va concretar-se en diferents tancaments i que va finalitzar en el maig del 2013, precisament també, i això es queda recollit en el sumari, a partir de la mediació de l'Armengol. És curiós que abarquin no només aquest espai concret de mobilització estudiantil, sinó que remetin una miqueta fins al maig del 2012. I en el maig del 2012 succeeixen diverses coses. Hi ha eleccions al rectorat en aquesta universitat i es presenta una nova candidatura que s'enfrenta, que suposa i que passa, aquestes rondes en el procés electoral de la nova UAB. Molts dels col·lectius, de les persones i dels sindicats imputats en aquest sumari són aquelles persones que treballaven i recolzaven aquesta candidatura. La CGT en formava part també del recolzament vers aquesta candidatura. En aquest sentit, no és sorprenent que remetin en aquell moment com aquells elements o aquells entorns o aquells espais sempre d'oposició a les polítiques que fan l'equip de rectorat i que defensa l'equip de rectorat. I per tant, aquella gent que li dona suport, que s'oposa a aquestes pràctiques, és la que està en el punt de mira per intentar criminalitzar, per intentar il·legalitzar i per intentar silenciar. A nosaltres, des de la CGT i Universitat Autònoma, ens preocupa molt que l'equip del Ferran Sancho sigui capaç de tot l'argumentari, de no fer acusacions concretes, sinó que tot l'argumentari vagi en relació a aquesta ideologia.
I com us deia, us llegiré una part literal, estan totalment coordinats a l'hora de prendre decisions i la ideologia és el lligam entre tots ells. Tots aquests col·lectius organitzats de moviments, de defensa d'aquesta universitat pública, de les pràctiques que s'estan portant a terme, de la defensa de la precarització dels llocs de treball, tant del PDI com del FAS, i de la defensa del moviment estudiantil com a forma d'intentar millorar aquesta universitat, estan en aquest punt de mira. Per tant, bàsicament, tota crítica a aquestes polítiques actuals és la que justifica la presència en aquest sumari de diferents entitats i persones. Donaré pas a l'Armand Gon, que anirà fent una miqueta el relat. El Jordi, primer, dona pas al Jordi Esteve, que parlarà com a cap de departament, i després donarem pas a l'Armand Gon, finalment, automàticament, per anar concretant els elements que estem avui. Jo estic aquí en qualitat del cap de departament d'un professor de la universitat que apareix en el sumari sense una concessió concreta. Bé, jo sóc professor d'història i per tant he d'ensenyar a aprendre de la història i jo tinc una perspectiva històrica del que està passant. No sóc professor d'antropologia i per tant no sóc la persona més adequada per explicar com funciona la creació d'un fantasma a partir del qual es pot generar una cacera de bruixes. Però com a professor d'història sí que veig que aquest fet té precedents molt llunyans. A mi em remet a la meva infància, una sèrie de ficció que es deia El túnel del tiempo, i també em remet a quan jo vaig començar a estudiar a la universitat en els anys 70, on es parlava del punto vernio, que es parlava del punto vernio judeo-maçònic. Llavors, penso que aquest tipus d'actuacions tenen a darrere un determinat muntatge, un muntatge que atenta realment contra l'esperit de llibertat, de llibertat de pensament, que de regnar en una universitat, i això em sembla un fet molt greu i que, repeteixo, em remunta a quan jo tenia 18 anys i vaig entrar en els 70 en aquesta universitat. Només puc dir que em sembla absolutament inconcebible i que aquest muntatge és realment cau fora de la meva comprensió en un moment en què se suposa que estem en una situació diferent de la situació en què estàvem en els anys 70, abans del BNDN, del 75. Només puc dir que estic absolutament frustrat de com va aquesta direcció que ha pres l'equip d'aquesta universitat, i estic absolutament al·lucinat que la pròpia universitat, i que apareixi un professor del meu departament citat en aquest sumari, i entre altres coses que també apareixen en aquest sumari altres professors del departament com a testimonis o com formant part d'un suposat testimoni de professió en el cas aquest. Sembla realment una cosa absolutament absurda, fora de temps i completament anacrònica, i que ens remunta a temps passats. Jo penso que ningú amb una mica d'esperit democràtic vol tornar a reviure. No tinc res a afegir ara.